Alcoi, 2 segles després, torna a tindre els voltors, els que en algun moment del segle XIX es van extingir. Ara ja fa més de 10 anys que si mirem al cel podem gaudir de la seva presència i dels seus vols espectaculars. El bar Seguí, pioner en la conservació de la natura, va ser el primer que va contemplar la possibilitat de que Alcoi tinguera una població de voltors en les seues muntanyes. Vam poder parlar amb ell per a que ens contara els detalls d'aquest projecte tan ambiciós i quants són els exemplars que conformen ara mateixa la colònia. L'any 2000, que va ser la primera solta, es van soltar 8 exemplars, després successivament s'han fet algunes soltes, i des del 2006 que ja no se'n fan perquè estem a punt d'alcançar el centenar d'animals ja. Llavors ja no es fan més soltes. Ja. Totes les setmanes pugen a dur menjar i esta carn que duen sempre és en la mateixa quantitat. Sí, es puja a menjar els animals. L'avantatge és que el menjar està tassat, és a dir, que la colònia no pot créixer indefinitivament, sinó quan arriba a una quantitat de 100-150 animals, els restos tindran que anar-se'n. La majoria dels animals i les despeses que s'empleen com a menjar provenen de les indústries càrniques de la comarca, que d'altra manera, si aquestes restes es tiraren a la brossa convencional, podrien ocasionar problemes de contaminació. Per tant, aquestes aus poden continuar vivint i alimentant-se d'una manera que no interfereix en el cicle de vida natural. Nos encontramos aquí en el observatorio. Desde aquí se puede divisar el aviario de los buitres, lo que fue la casa de las primeras especies que se reintrodujeron en 1998. En aquel momento fueron 80 las aves que ocuparon estas instalaciones, pero esta cifra a día de hoy ya es mucho mayor. Por una parte, ejemplares que sobrevolando la zona se han sentido atraídos y han decidido formar parte de esta colonia, como también las crías de las primeras especies que habitaron esta sierra. I es va crear una tècnica que en anglès es diu hacking, que és ahí darrere, com heu vist, hi ha un aviari grandíssim, una gàbia grandíssima, i el que fem és posar-los dins, posar-los menjar, alimentar-los, perquè ells estiguen ahí un temps fins que comencen a acceptar el territori com a propi. Si no passen aquesta fase, quan es solten se'n tornen a la terra d'on són. Després de passar 10 anys des de la seva arribada, és un bon moment per a fer balanç, i el bar Seguí ho té molt clar. Bueno, això és una bendició, que es diu. Primera perquè hem reposat una espècie que feia més de 100 anys que havia desaparegut. Després perquè és una espècie sanitària, és els sanitaris del món, perquè ells repleguen tots els animals morts, ferits i en enfermetats ells se'n mengen tot això. Per tant, no es difumina, no s'escampa més les enfermetats. Això una. I després, és un valor afegit que té el parc natural, des del punt de vista de turisme, de visites ornitològiques i sobretot d'educació ambiental. I és que aquestes visites són contínues, una cosa que vam poder comprovar allí mateixa en el Col·legi de Sant Roc. Hem vingut a veure els voltors. I què? Heu aconseguit a veure ahir? Estaven ahí, no? En la roca eixa d'ahir? Sí. N'hi havia uns que havien vingut d'un altre puesto. Vingut d'altre puesto perquè no tenien l'etiqueta i els altres sí. I pareixien que eren estàtues perquè estaven així parats tot el rato. I vos fan por o què? No. Solo cuando abren las alas y están cerca, pues.
I vos han explicat també, no?, per poder diferenciar, no?, de si són xiquets o són ja més majors, no? Com és esta diferència? El coll, els joves tenen el coll com marronet i els adults el tenen blanc. I també heu vist, no?, que està ahí el menjar, no?, que tenen ahí el menjar. Sí, no van a menjar. Todavía no. Después Antes habían dicho que, estaba oyendo yo, que antes habían ido y los que hemos visto allá y antes estaven menjant. També vam poder parlar amb algun professor per a que ens contara com els xiquets disfruten en aquestes activitats. Sí, és una excursió que la teníem planificada dins de les assignatures de Medi Ambient i no res, hem vingut a fer-la. I quants xiquets han vingut? Pues primer ve un grup de 2 classes, venim uns 50 i el proper dia venen 50 més, que és tot el nivell de quart. I de quines edats són? 10 anys, entre 9 i 10. Clar, per supost, perquè els xiquets veuen la natura, veuen ecosistemes diferents i veuen, no sé, fan altres activitats més enriquidores per ells. Després de passar aquest dia, en tot l'equip que fa possible que les Serres d'Alcoi tinguin un al·licient més, t'adones de la llavor tan important que aquesta gent fa per la natura, per el medi ambient i per els parcs naturals de la nostra ciutat.